La Covid-19 ha suposat per a molts sectors d'autònoms una dificultat per poder seguir endavant. Un ha estat el sector del taxi, el qual l'Ajuntament de Palma subvencionarà amb 800.000 euros com a agraïment dels serveis proporcionats durant la pandèmia. Vam preparar una partida de 800.000 euros, hem de dir que s'esgotarà tota, que ho han demanat 714 taxistes. Del 65% del sector que va sol·licitar l'ajuda, uns 750 taxistes només la rebran el 61%. La resta no ha complit amb els requisits establerts, com justificar les despeses generades i els possibles perjudicis produïts durant el període estipulat. De manera directa s'ha pogut beneficiar i que suposarà una ajuda de més de 1.100 euros per taxi. Unes ajudes que han estat ben rebudes per les diverses patronals del sector. Tinc que reconèixer en favor del sector pues, una labor de servei públic, perquè quan hi havia confinament i no hi havia ningú de fora, els taxis estaven al carrer prestant servei un 20% de la flota, obligat a pesar de tenir costos i no tenir pràcticament ingressos. Aquestes seran les darreres subvencions que proporcionarà l'Ajuntament de Palma per pal·liar els efectes de la pandèmia.